Molt bé. Comencem la roda de premsa posterior al Consell Executiu d'avui amb els diferents acords de govern que hem aprovat i passaré després la paraula a la consellera Meritxell Borràs perquè pugui donar compte d'un dels acords de govern d'avui que correspon i que compet al seu departament. El govern ha donat avui el vistiplau al Pla Estadístic 2017-2020. Aquest és un instrument d'ordenació i de planificació de l'estadística d'interès de la Generalitat pels propers 4 anys. Com a novetat, introdueix el model de producció i de difusió estadística que ja s'està produint en els països més desenvolupats del nostre entorn. Això significa, per exemple, aprofitar la informació administrativa per la producció estadística o l'ús d'aquesta informació en finalitats científiques i per l'avaluació de les polítiques públiques. S'inspira en diferents reglaments europeus i adopta la totalitat dels principis del Codi de Bones Pràctiques de les Estadístiques Europees. Com a objectius generals del pla, resumidament, consolidar i ampliar aquesta informació estadística que està disponible en el Sistema Estadístic de Catalunya, potenciar la integració d'aquesta informació i promoure l'augment de l'ús de la informació amb les finalitats abans esmentades. Uns objectius que es vinculen a la millora de l'eficiència i l'eficàcia i a l'obtenció del màxim aprofitament d'aquest tipus d'informació, tot respectant, òbviament, la legislació sobre protecció de dades i el secret estadístic. El projecte de llei, aprovat avui pel Govern, fixa, seguint la recomanació feta pel Consell de Treball Econòmic i Social de Catalunya, un període de mandat del director o directora de l'IDESCAT de 4 anys, susceptible de renovació per una única vegada en un segon mandat. A partir d'aquí, aquest projecte de llei iniciarà els tràmits pel seu debat i posterior aprovació al Parlament de Catalunya. El Govern ha donat avui el tret de sortida a la revisió de tota la normativa sectorial per tal d'incorporar-hi l'economia col·laborativa. L'objectiu és habilitar un marc jurídic que reguli aquesta nova pràctica econòmica i que garanteixi la competència lleial entre els diferents models de prestació de serveis. Com saben, la generalització de pràctiques en què qui ofereix el servei és un particular i en l'oferta i la demanda s'hi connecten diferents plataformes d'internet o comunitats d'usuari, comporta un nou tipus, un nou model de prestació de serveis que no està previst en la normativa actual ni en l'activitat ordinària del mercat. Aquestes relacions, mitjançant, com deia, plataformes o comunitats d'usuari, s'han estès a múltiples sectors de l'activitat econòmica, mobilitat, turisme, el mercat immobiliari, el comerç, les telecomunicacions, les finances, l'ensenyament. L'octubre de 2014 el Govern va encarregar l'inici dels treballs per elaborar un marc regulador, va exposar posteriorment els seus avenços en una comissió d'estudi de les polítiques públiques en matèria d'economia col·laborativa al Parlament de Catalunya i s'ha tingut en compte el que s'està realitzant i com estan actuant la resta de països europeus en aquest àmbit. Com a resultat de tots aquests treballs, s'ha cregut convenient no fer una regulació específica de l'economia col·laborativa, sinó apostar per tractar-la com una nova forma de prestació de serveis ja existents i, per tant, incloure i regular aquesta modalitat dins les normatives sectorials que ja existeixen. En el termini d'un any, el Govern anirà materialitzant la revisió de tota aquesta normativa que ara els esmentava, passarà per establir els criteris que diferencien els nous actors de les ofertes tradicionals per tal de poder determinar els requisits que s'han de complir, també per analitzar les necessitats de noves figures jurídiques o la revisió de les ja existents. L'acord de govern promourà també l'elaboració d'un codi de bones pràctiques que ha de determinar un marc recomanable de comportament pels ciutadans, pels productors, per les plataformes i els usuaris, un document d'adscripció voluntària que contribuirà a determinar uns estàndards de qualitat en qualsevol activitat d'economia col·laborativa i que també abordarà qüestions importants com la resolució de conflictes i la pròpia transparència. En el termini d'un any, el Govern lliurarà un informe sobre l'economia col·laborativa per la seva presentació al Parlament a partir de les conclusions d'una comissió interdepartamental que es constituirà per ajudar a fixar aquests criteris i que vol ser també un interlocutor amb tots els agents implicats en aquest canvi i també assessor del Govern.
Com a darrer dels acords d'avui, els informo que el Govern presentarà recurs d'inconstitucionalitat contra la Llei del Sistema Nacional de Protecció Civil, una norma que conté, al nostre entendre, un gran nombre d'inconcrecions, de conceptes genèrics i oberts, a més de formulacions poc precises que no pretenen acotar de manera adequada els conceptes i les situacions que es regulen, alhora que es plantegen seriosos dubtes sobre el seu encaix constitucional que afecten la seguretat jurídica i limiten l'exercici de les facultats associades als àmbits propis de competències reconeguts a la Generalitat. Dit això, passo la paraula a la consellera Borràs. Bon dia a tots i a totes. Bé, com segur que tots vostès recorden, en les darreres eleccions al Parlament de Catalunya, concretament en les eleccions del 27 de setembre, va haver-hi molts problemes a l'hora de poder fer la votació per les persones, els catalans i les catalanes que viuen a l'estranger. Això va generar, lògicament, molta frustració i impotència i, per tant, que es negués, de fet, un dret fonamental als ciutadans del país que no resideixen a casa nostra. I aquestes dificultats van portar que el vot a l'exterior, tenint un potencial, podríem dir, de 200.000 persones, a l'hora de la veritat, fruit de les dificultats que representa votar des de l'exterior, com alhora les dificultats que van haver-hi de l'arribada del que eren les paperetes, l'arribada de totes les documentacions, algunes documentacions que arribaven en el lloc on no corresponia, etc., va fer que finalment només fossin 14.000 persones les que acabessin votant en aquells comicis electorals. Per tant, amb la voluntat precisament de garantir aquest dret fonamental, que és el dret de vot, com a govern hem de garantir-ho i evitar que en situacions futures es produeixi una situació com l'anterior i, de fet, que es repeteixi la vergonya que es va viure el 27 de setembre. Per tant, en aquest govern hem fet un acord que ens garantirà que tenim el primer pas per implementar el vot electrònic. Hem posat, avui els primers fonaments perquè això pugui ser una realitat i el nostre objectiu com a govern és que en les properes eleccions en el Parlament de Catalunya els residents a l'estranger puguin votar amb un nou sistema. Per definir tot això ens hem basat en un sistema, en un informe encarregat a l'empresa líder en aquest sector i, per tant, d'aquí, amb les aportacions que des del propi departament hem fet, hem posat 5 bases, podríem dir. En primer lloc, cal avaluar el model de vot electrònic més adequat. I, per tant, això vol dir valorar si el més adequat és que, per una banda, un pugui obtenir tota la informació, la identificació de la persona, la papereta, des del propi ordinador i després votar per correu o, contràriament, que es pugui fer absolutament tot el procediment via internet. Per altra banda, hem de també donar el marc jurídic adequat i, per tant, respondre a les necessitats d'aquest marc jurídic que ens permeti que es pugui fer aquest vot electrònic i donar, insisteixo, aquesta seguretat jurídica en el marc del vot electrònic. Hi ha un altre àmbit que també és important, que és determinar els requeriments tecnològics necessaris. I això vol dir que hem de crear una plataforma que garanteixi la integritat de tot aquest procés de votació i, per tant, vol dir que la votació sigui segura, que no hi hagi duplicitat de participació, que el vot sigui secret en tot moment i que l'escrutini també sigui transparent. Aquests són els elements claus que cal també garantir. També nosaltres ens estem preparant i, de fet, hem de fer un terreny, podríem dir, de proves que calculem que abans de final d'any es pugui dur a terme perquè la plataforma estarà enllestida i s'hauran de fer les primeres proves. Aquest és un tema que no és un tema menor i que, lògicament, abans d'anar al que seria a fer unes eleccions amb un vot electrònic, lògicament hauríem de fer proves a nivell local o en altres àmbits que consideréssim adequat. I per darrer punt, lògicament, cal generar una altra cosa, que és la confiança de l'electorat,
la confiança de la població en què tot aquest sistema és segur, que dona totes aquestes garanties i que, per tant, en aquest sentit, preveiem el posar en marxa campanyes adreçades als ciutadans perquè en siguin coneixedors de la realitat i, per tant, que hi hagi tota la tranquil·litat a l'hora de dur-ho a terme. Per tant, quina és la voluntat que per part del govern ens porta a aprovar això avui? És garantir el dret de vot als residents a l'estranger. Insisteixo, garantir el dret de vot als residents a l'estranger. A dia d'avui ho hem vist que no estava garantit i evitar que passin de nou el calvari que van passar en les darreres eleccions del 27 de setembre. I, per tant, en aquest sentit, hem de garantir que el procés sigui segur, secret i transparent. I, per tant, hem d'acabar amb el que és aquesta anomalia en els principis del segle XXI, i que votar presencialment es pot fer, però també, quan això sigui un impediment, hem de tenir els tràmits, les formes adequades perquè es pugui votar de forma telemàtica. L'administració de la Generalitat és una administració moderna, pionera, innovadora, i també ho serem amb això. I, per tant, és en aquest sentit que nosaltres ens veiem amb cor que d'aquí 3 mesos tindrem el pla perfectament ultimat per poder tirar endavant el que és el vot electrònic. I fins aquí la informació que els havia de donar. Moltes gràcies, consellera. Doncs estem a la seva disposició per les preguntes que vostès tinguin. Sí, jo en volia fer dues, una cadascuna. A la consellera Borràs, si això es pot fer, si es pot implementar aquest vot electrònic de forma unilateral per part del govern de Catalunya, si és necessari que això li doni el vistiplau al govern de l'estat espanyol avui per avui. I per la portaveu li volia demanar, avui l'alcaldessa de Berga no s'ha presentat a declarar davant del jutge que l'ha cridat per no haver despenjat la bandera catalana o l'estelada en les eleccions del 27S. Voldria saber si el govern li dona suport en aquest acte de desobediència. Sí, respecte a la col·laboració o no per tirar endavant aquest tema, comentar-los que el marc jurídic ens ho permet i que, per tant, en aquest sentit, el govern haurà d'aprofitant la llei estatal, haurà de tirar endavant decrets que així ho permetin, però sí que necessitarem la col·laboració de 2 organismes, per una banda de la Junta Electoral Central i per l'altra de l'Oficina del Cens Electoral, que són, per una banda, els qui validarien, per entendre'ns, les paperetes en el moment de les eleccions o el qui permetrien la identificació del votant des de l'exterior. Per tant, en aquest sentit, entenem que no ha d'haver-hi cap problema per tirar endavant tot aquest procés. Bé, en relació a la pregunta que formulava sobre l'alcaldessa de Berga, el govern el que no està gens d'acord i està absolutament en contra és respecte a aquells que persegueixen la llibertat d'expressió, sigui aquesta quina sigui, i el debat d'idees, però hauríem d'anar molt en compte cap a qui adrecem la mirada o cap a qui adrecem la crítica o fins i tot cap a qui adrecem el sentiment de ridícul en moltes ocasions. En tot cas, destacar en aquest cas que hi ha uns marcs legals que el que demanen i el que habiliten és a determinats funcionaris a fer unes determinades actuacions i no hem de tenir cap problema, ni el tenim, cap problema, amb aquests cossos ni amb aquests funcionaris. El govern defensa la llibertat d'expressió i, per descomptat, defensa l'activitat democràtica, plenament democràtica, que realitzen tots els electes que hi ha a Catalunya. Perdoni, però no acabo d'entendre si està d'acord o no amb que hagi negat. No estem d'acord en que hi hagi una persecució. Per cert, aquesta no és la primera vegada. Hi ha càrrecs electes que estan patint una persecució o fins i tot una criminalització de determinades accions o actituds que són del tot democràtiques i del tot legítimes. Malauradament això no passa només ara, ha passat durant molts anys. Hi ha càrrecs electes que obeeixen a diferents ideologies, a diferents colors polítics, com tothom sap. Per tant, la posició del govern és de defensa dels marcs democràtics, de la llibertat d'expressió
i per tant absolutament contrari, com he dit a l'inici de la meva resposta, a qualsevol persecució que es pugui produir en aquest sentit. Jo també tinc una pregunta per cadascuna. A la portaveu voldria saber si han parlat sobre la moció que s'ha de votar en el ple d'aquesta setmana de la CUP, que insta la desobediència de l'anul·lació de la declaració del 9 de novembre del Parlament per part del Constitucional. Voldria saber, en cas que acabessin votant diferent Junts pel Sí i la CUP, si això compromet l'estabilitat del govern en un futur i la relació entre els dos socis. I a la consellera Borràs voldria preguntar-li, entenc que no cal cap reforma legal, no plantegen cap modificació legal, de fet no hi ha llei electoral per introduir el vot electrònic, simplement via decret es podrà fer, i si està previst que aquest eventual vot electrònic es pogués fer servir en la consulta de Barcelona World o del CRT que va anunciar el president. Perdó, la pregunta meva, he entès la segona part, la primera amb honradesa no t'he sentit prou bé. Sí, la primera, no cal cap reforma legal, no cal fer cap llei, cap projecte de llei per part del govern per implementar el vot electrònic, no hi ha llei electoral, el fet que no hi sigui permet igualment implementar-lo. Començo jo? Sí. Doncs la veritat és que l'àmbit legal hi ha tres possibilitats. Una seria la reforma de la LOREC, l'altra seria una llei catalana, i que aquest és un tema que lògicament seria desitjable, però aquest no és un tema que estrictament depengui del govern i per tant, com que no és estrictament que depèn del govern i hem tingut resultats fallits amb anterioritat, el que era evident és que no ens podíem quedar de braços creuats i per tant hem estudiat si hi havia la possibilitat que la LOREC ens doni el marc legal possible per tirar-ho endavant. I creiem que sí, de fet és que sí, i per tant el que aquí correspon és per poder-lo implementar doncs haurem de tirar endavant el decret de reglamentació de complementarietat per part de la Generalitat i això ho farem en el seu moment i doncs lògicament és el marc que ens dotarem. Per una altra banda, respecte al que vostè em preguntava, primer de tot doncs nosaltres amb això sí que pretenem fer proves pilot, lògicament. Vostè me'n plantejava una en concret, però aquí el que es tracta és que el projecte de Barcelona World és un projecte, a dia d'avui en podríem dir nou, i per tant és a partir d'aquí i del seu anàlisi que s'haurà de valorar si és adequat o no doncs, de plantejar, insisteixo, doncs, una consulta al respecte. No hem abordat a govern la qüestió que vostè esmentava, la moció que es debatrà en el proper ple, de fet cap d'elles. En tot cas, sabem que hi ha hagut per part de la mesa una continuïtat amb la tramitació d'aquesta moció, sabem que hi ha uns terminis també per la presentació d'esmenes i pel debat del que puguin ser les possibles esmenes i això forma part del normal funcionament del Parlament i de la tasca dels grups parlamentaris i com a govern doncs, no ho hem abordat ni podem tenir cap posicionament sobre la votació o la hipotètica manera en què es pot desenvolupar aquesta votació. Sí. Passem endavant? Sí, jo també tenia dues preguntes, una per la portaveu, una per la consellera. Per la consellera Borràs, si no recordo malament, en les eleccions del 27S el percentatge de vot exterior va ser del 7,5% aproximadament, és a dir, una participació molt baixa. A l'hora de plantejar-se aquest primer pas que fan avui, han estudiat amb quin percentatge pot créixer el vot exterior mitjançant, si s'acaba implementant el vot electrònic, fins a quin, si tenen algun estudi o algunes dades de fins a quin percentatge podria créixer. I pel que fa a la consellera, a la portaveu Munté, ahir el ministre Montoro es va reunir amb el president de la Generalitat Valenciana, Ximo Puig, i avui Ximo Puig parlava de la urgència de convocar una conferència de presidents per negociar els ajustos amb el govern espanyol. Quina és la posició del govern al respecte? El president Puigdemont estaria disposat a assistir a una conferència d'aquest tipus per negociar amb el govern espanyol? La veritat és que no hem fet cap projecció del que podria representar el fet aquest que avui comentem, però sí que estem segurs que això lògicament es traduiria en un increment de la participació del vot dels residents a l'exterior. Per tant, aquest és un tema, insisteixo, que no hem fet una projecció, però sí el convenciment ferm que hi hauria un increment real de la gent que des de l'exterior votaria les eleccions.
Sí, en relació a aquesta proposta que posava sobre la taula el president Ximo Puig, per descomptat que des del Govern de Catalunya aquesta també és una qüestió molt important, poder avançar amb totes aquelles qüestions que tenen a veure amb el tancament finalment del que són els plans d'ajustos i per tant la necessitat de rebre, tal com correspon i en el termini que correspon, aquelles bestretes i per tant aquells ingressos que pertoquen. No hi hauria cap inconvenient si es plantegés d'aquesta manera en fer aquesta trobada o aquesta reunió, però en tot cas nosaltres continuem treballant des de Catalunya amb el convenciment de que cal que arribin les bestretes corresponents a partir de la feina ben feta, del compliment de tots els requisits de tipus tècnic que s'han requerit, però sense cap impediment a parlar i a dialogar del que convingui, també d'una qüestió, insisteixo, tan sensible com és aquesta. Jo li volia preguntar a la vicepresidenta i portaveu ha contestat a la meva companya Carme Planilles sobre el tema de l'alcaldessa de Berga. No queda clar si el govern dona o no dona suport de que hagi declarat o que no vagi declarar. L'altre ja ho hem entès, però no dona... Perdoni, podria haver entès. Perdonat. Tornarem a explicar-ho. Deia que el govern està totalment al costat dels electes catalans que en l'exercici de la seva llibertat d'expressió realitzen manifestacions o opten per uns determinats símbols, perquè entenem que tot això és plenament legítim, que és plenament legal i que és plenament raonable, a més. Per tant, estem al costat, en aquest cas, d'una alcaldessa, en aquest cas de Berga, com en altres ocasions, insisteixo i repeteixo, s'ha produït en anys anteriors i fins i tot amb governs de colors polítics anteriors, determinades actituds que han provingut clarament des de, en aquest cas, el govern de l'Estat i després amb una possible judicialització d'aquestes decisions del govern de l'Estat, com deia, pel que fa als electes. A partir d'aquí no entrem a valorar en aquest moment la decisió que respectem de l'alcaldessa en relació a comparèixer, a declarar o no fer-ho, però som ben conscients que aquesta és una qüestió que s'està produint fins i tot de manera insistent, i som molt crítics, insisteixo, som molt crítics amb que es produeixi una persecució i una criminalització d'aquest tipus d'actituds. En aquests moments, en relació a diferents ajuntaments de diferents colors polítics o, com ha succeït amb anterioritat, també en relació a entitats de caràcter municipalista. Perfecte. Veu? Sí, dues preguntes, una per la portaveu i l'altra per la consellera. Començo per la portaveu. Aquest diumenge el president en funcions, Mariano Rajoy, va insistir que creia que aviat es reuniria amb el president Puigdemont. Precisament aquest dissabte té previst ser a Barcelona perquè clou un acte de partit sobre la crisi territorial. No sé si hi ha alguna possibilitat que s'aprofiti aquest viatge i dissabte per a aquestes reunions. Comentava dimarts passat que no havien rebut una petició formal, que sí que el president la setmana passada també havia insistit en una altra entrevista amb aquest tema. No sé si hi ha algun canvi sobre aquesta qüestió. I d'altra banda, la consellera ens ha explicat que hi havia com dos sistemes per aplicar aquest vot per correu, fer-ho tot a través d'internet telemàticament, tant suposo descarregar-se la butlleta com emetre el vot, i l'altre només fer una part del procés. Voldria saber si aquestes proves pilot que es faran amb els dos sistemes i si a priori el govern es decanta per una de les dues possibilitats com a prioritat, si és possible, tecnològicament. Bé, començo jo, sí. Els dos sistemes, evidentment, són possibles i tecnològicament tots dos funcionen. Hi ha exemples arreu del món i ben a prop. Per exemple, a França, des de l'any 2009, estan fent vot electrònic des de l'exterior, de tots els seus ciutadans que viuen a l'exterior, i per tant porten 5 comisses electorals fent-ho. El pla d'acció ha de servir per això, per determinar-ho, i per tant, escolti'm, les dues possibilitats hi són, a ningú se li escapa que una dona una major
segurament facilitat perquè tot és electrònicament, l'altre doncs, el fet que hi ha una part i el fet de materialitzar el vot per correu finalment o presencialment, però jo crec que precisament el pla és per determinar aquest tema com d'altres que haurem d'anar concretant i per això la plataforma que hi treballarà. Doncs, novament, no hem rebut cap petició, ni formal ni informal, és que no hem rebut cap petició. Novament estem davant d'un comentari del president en funcions davant d'un mitjà de comunicació. Crec que la darrera vegada va ser en un programa de ràdio i crec que aquesta vegada ha estat en un programa de televisió, on ha fet aquesta reflexió o comentari genèric sobre l'important que és que les persones parlin i dialoguin. Està molt bé, però és un comentari i prou. No hi ha cap petició de trobar-se, sabem per vostès, pels mitjans de comunicació, que el president en funcions vindrà a Catalunya, efectivament, en un acte de partit, i això és tot. Sí, jo volia fer dues preguntes, una cadascuna. A vostè volia preguntar-li amb el tema de la implementació del vot electrònic. S'ha tingut alguna mena de contacte amb Madrid o no? Sí, aquesta seria una. I la següent, la col·laboració del govern amb les diputacions, sobretot la Diputació de Barcelona, continua, és a dir, la Diputació de Barcelona continuarà donant suport econòmic al govern de la Generalitat? Sí, em preguntava si havíem tingut contacte amb Madrid per tirar endavant aquest procés. No, el que hem fet primer és establir aquest pla, però lògicament, com vostè ha vist, haurem de tenir-hi contacte i, per tant, establir relació amb la Junta Electoral Central per una banda i per l'altra, com li deia, amb l'Oficina de Cens Electoral. No dubtem que hi haurà col·laboració al màxim perquè es pugui tirar endavant. Entenem que forma part d'una de les obligacions dels governs, el govern català, però també del govern espanyol i dels diferents organismes dels quals depèn el que la gent pugui votar, que és precisament això, facilitar el vot. I, per tant, és en aquest sentit que entenem que hi haurà segur tota la col·laboració. Sí, en relació a les diputacions, la consellera potser té més informació, però en tot cas hi ha una relació constant i fluida amb les 4 diputacions, amb les que treballem en molts àmbits, i de la mateixa manera que en l'anterior legislatura es van poder tancar tot un seguit de col·laboracions que estan en la línia d'aquest treball amb equip i colze a colze. Des d'un punt de vista institucional, la voluntat, crec que per totes dues parts, és que continuï existint, i de fet és així. Saben que hi ha hagut una trobada amb el president de la Generalitat recentment, també amb el vicepresident, amb el conjunt, amb les 4 diputacions, però no sé si hi ha un aspecte concret que en aquests moments puguem avançar. Es treballa en molts àmbits, en moltíssims, que tenen a veure amb els serveis a les persones, amb el món local en el seu conjunt, lògicament, etc. Però continuaran donant suport econòmic, vull dir que prestarà diners la Diputació de Barcelona al govern. Aquest govern, a l'anterior, sí que ho va fer. Es tracta de compartir unes determinades responsabilitats que finalment tenen com a conseqüència una millor atenció i un millor servei al conjunt de la ciutadania. Hi ha el ferm compromís que aquest treball, insisteixo, colze a colze, i de compartir objectius i, per tant, també maneres de desenvolupar millor aquests serveis, continuï mantenint-se, per descomptat. Sí, dues preguntes, una per la consellera Borràs, qüestions tècniques respecte al vot digital, electrònic, millor dit. El govern es planteja a curt o a mig el vot electrònic generalitzat, és a dir, també pels ciutadans que estan aquí, atès que no sé si és Saitel l'empresa amb la que s'estan iniciant aquestes proves pilots, però és una empresa catalana que ha desenvolupat aquest sistema en diversos països del nostre entorn, per tant la pregunta és aquesta. La segona vinculada amb això també és si, atès que les eleccions properes al Parlament de Catalunya, en teoria, segons el full de ruta, han de ser constituents, fins a quin punt caldria llavors algun tipus d'acord amb l'Estat, ja que estaríem en una fase, diguéssim, d'eleccions constituents amb una legalitat pròpia que no dependria de l'estatal. No sé si és contradictori amb el fet que es parli de la UE, que es parli d'acordar-ho amb l'Estat. I per la consellera Munté m'agradaria saber si el govern ha reflexionat o fet algun anàlisi respecte a la situació política espanyola i a la hipòtesi de que
Junts pel Sí o els partits independentistes que estan al Congrés dels Diputats i que donen suport al govern poguessin plantejar-se un sí a una hipotètica investidura si hi hagués un referèndum posat sobre la taula del debat d'investidura. Moltes gràcies. Sí, respecte al vot electrònic, el que podríem dir és que és anòmal, és que en el segle XXI no ens plantegem la possibilitat del vot electrònic, sobretot en aquests moments, aquelles persones que si no hi és, doncs veiem les grans dificultats que tenen al front. Per tant, d'una forma immediata, podríem dir, d'una forma de cara a les properes eleccions, és evident que nosaltres ens plantegem el fet que es pugui votar electrònicament des de l'exterior. Però escolti'm, en el marc del segle XXI jo crec que no és descartable que en un futur no massa llunyà el vot electrònic sigui possible pel conjunt dels ciutadans. Però, evidentment, el que ens plantegem, insisteixo, i el que avui nosaltres portem és per tirar endavant el vot electrònic per les persones que estan a l'estranger. I respecte a la resta, escolti'm, nosaltres seguirem tirant endavant els nostres projectes en el si de la legalitat en tot moment. La legalitat que en aquests moments tenim és aquesta i, per tant, aquí estem treballant. Sí, pel que fa a les decisions o els posicionaments dels grups parlamentaris o dels partits polítics, cal preguntar-ho amb ells. Com hem dit en altres ocasions, el govern se sent perfectament representat amb els posicionaments que han mantingut i que mantenen, de fet, els grups parlamentaris a Madrid, que podrien respondre al que és la composició de l'actual govern i, per tant, efectivament, els dos grups parlamentaris als que vostè s'hi referia. Com a govern no ens podem posicionar al respecte. Com a govern què volem? Doncs volem un nou govern, per descomptat, al capdavant de l'estat espanyol, un govern que dialogui, com no ho ha fet aquest govern, i que situï elements sobre la taula que permetin parlar i avançar. Però com a govern estem fermament compromesos amb el compromís que hem assolit a Catalunya, amb el mandat democràtic del 27 de setembre, estem caminant decididament i ben compromesos amb aquest objectiu. Altra cosa seria que al capdavant del govern de l'Estat hi hagués finalment un govern que dialogui, com deia abans, a diferència del que ha succeït fins ara, o que pogués plantejar en un determinat moment abordar la qüestió del referèndum. Sempre hem dit, s'hauríem a parlar-ne, però això no treu ni un mil·límetre del compromís que tenim aquí i amb el que estem treballant cada dia. Sí, jo tenia una pregunta per la consellera i dues per la portaveu. M'agradaria saber senzillament, consellera, el cost, si han calculat quin pressupost té la implantació del vot electrònic. I la portaveu, abans parlant de l'alcaldessa de Berga, ha fet una reflexió dient que no hem de tenir cap problema amb les actuacions de funcionaris. No sé si pot concretar una mica més, si es referia al paper dels Mossos d'Esquadra, dels funcionaris de justícia, una mica a què referia. I després també m'agradaria preguntar-li per l'opinió del govern sobre el manifest que van presentar més de 200 lingüistes la setmana passada i si creuen que les reflexions que s'hi fan s'han de tenir en compte en el procés constituent. Gràcies. El cost el definirà precisament el pla que ens comprometem a tenir d'aquí 3 mesos. I per tant aquest cost aquí es definirà. És evident que això té un cost, és evident també que a la llarga aquest cost serà més econòmic. I per tant el que també caldria preguntar-nos, podríem dir, és serà més econòmic, em refereixo en el sistema també actual, l'impressió de paperetes, hi ha tota una sèrie de maquinària i d'accions que s'han de dur a terme que tampoc són gratuïtes. I el que també jo crec que també ens hem de preguntar pel cost econòmic que representa pels ciutadans que viuen a fora del país, que amb el seu temps i amb els seus diners també han hagut de fer moltíssimes coses per poder exercir aquest dret fonamental que és el dret a vot. I per tant jo crec que això també cal tenir-ho en compte. Sí, em referia als funcionaris en general, al conjunt de funcionaris. Hem de separar el que és la política i en aquest cas les accions polítiques del que és la tasca dels funcionaris, i això val per les mocions que es poden votar en el Parlament de Catalunya o pels posicionaments que allà s'hi reflecteixen o per qualsevol altre tipus d'actuació. Per tant, parlem en tot moment de respectar els funcionaris i de generar una completa seguretat jurídica respecte al desenvolupament de les seves funcions,
que moltes vegades venen marcades per un determinat marc jurídic, que és el que en aquests moments està vigent. Però parlo en general, absolutament per tots, i molt, evidentment, tenint en compte el procés que estem vivint i el desenvolupament del full de ruta que està fent aquest govern. En relació al manifest que vostè també preguntava, doncs es tracta d'un manifest que sorgeix de la societat civil, que ens mereix, evidentment, tot el respecte, el seu contingut i les persones que el signen, però el govern creu que tot allò que té a veure amb el règim lingüístic ha de ser debatut i finalment ha de ser consensuat en el procés d'elaboració del que ha de ser la Constitució del futur estat català. Estem plenament convençuts que amb instruments, amb eines d'estat, podrem protegir, podrem donar major suport del que s'ha pogut fer fins ara a la llengua catalana, però també val la pena recordar que hi ha una plena garantia de la protecció dels drets lingüístics de totes les persones a Catalunya, parlin la llengua que parlin, i per tant estem convençuts que en el procés que ha de conduir en aquesta redacció d'una Constitució catalana el català podrà ser fortament protegit, insisteixo, però que la llengua castellana continuarà tenint reconeixement i garantia d'ús. En castellà, si tothom està. Passem al castellà, sí? No hi ha més preguntes en català? Endavant. A usted, señora Munté, ¿qué le parece que la alcaldesa de Berga haya plantado al juez? El problema no es este, el problema es que hay una persecución y una criminalización de actuaciones que son perfectamente legítimas y que se enmarcan dentro de la libertad de expresión y del libre debate de las ideas que se debe producir en toda sociedad democrática. Y el Govern de Cataluña está perfectamente en sintonía en lo que tiene que ser esta libertad de expresión, este libre ejercicio de las ideas, y el problema no está en la decisión que adopte, en este caso la alcaldesa de Berga, sino que el origen del problema está en otro lugar y se centra en otra cuestión. Creo que no debemos confundir los términos. ¿Puede explicar si está a su lado el gobierno catalán? El gobierno está al lado de todos aquellos electos que desarrollen de manera democrática sus libertades y cualquier tipo de manifestación que se haga en este marco, que insisto, que es plenamente normal. Estamos ahí, por descontado. ¿Y están de acuerdo que mantenga la estelada en el ayuntamiento? Es que no nos parezca que esta sea una cuestión que deba ser objeto de persecución y de criminalización, como hace años ocurre en relación a diferentes ayuntamientos, en relación a manifestaciones que se producen en un pleno municipal, donde los diferentes electos deben poder pronunciarse con toda libertad dentro de los marcos jurídicos que existen. El problema es este precisamente, que se opte por esta persecución y esta criminalización de conductas que en ningún caso, insisto, en democracia deben ser perseguidas. Y otra pregunta es sobre la visita de Rajoy el próximo sábado. ¿Aprovechará el presidente para hablar con él? Yo le responderé de otra manera. No hemos recibido como Govern de la Generalitat ninguna petición de reunión, de entrevista, más allá de los comentarios que el presidente en funciones realiza en diferentes medios de comunicación, donde se refiere a lo importante que es hablar y que es dialogar. Creo que esto queda en una reflexión vacía que desde luego no se corresponde con la que ha sido la actuación y el tono que ha dado el presidente Rajoy a todos estos años. Por lo tanto, nuevamente, parece el día de la marmota, pero
El presidente está dispuesto a hablar con quien quiera hablar, con quien se lo pida, y no ha sido este el caso en absoluto del presidente Rajoy, ni antes, ni ahora, ni en relación a este fin de semana, que sabemos por los medios de comunicación que visita Cataluña a través de un acto de partido. También, ¿cómo valoran la propuesta de Ximo Puig? Pues la valoramos como una propuesta que puede perfectamente enlazar con lo que se me preguntaba ahora, con el diálogo en relación a una cuestión tan sensible como son las finanzas, el acceso a los diferentes fondos de liquidez que existe y a la relación entre las comunidades autónomas y el Ministerio de Hacienda. Lo enmarcamos pues en esta normalidad de la propuesta de un presidente autonómico, que no nos consta que tenga, por cierto, de momento respuesta por parte del ministro. En referencia al diálogo que estaba comentando ahora, también decía que esperan un nuevo gobierno que dialogue cuando se le preguntaba sobre la posible investidura de Pedro Sánchez, y decía que se sentarían a hablar si plantearan el referéndum. Perdón, no he entendido el final de la pregunta. Que se sentarían a hablar si plantean el referéndum. Es otro tema recurrente que hemos explicado en muchas ocasiones, pero no hay ningún problema. ¿Qué deseamos? Pues otro gobierno, quiere decir un nuevo gobierno que dialogue, como no ha hecho hasta ahora el gobierno en funciones del Partido Popular. ¿Qué estamos haciendo y cuál es nuestro compromiso como gobierno? Continuar avanzando en el cumplimiento del mandato democrático del 27 de septiembre. Pero eso es perfectamente compatible con decir, como hemos dicho en muchas ocasiones también, que si al otro lado, es decir, en el gobierno de España, el que finalmente surja, hay un planteamiento de dialogar en relación a un referéndum, lógicamente nos sentaremos a hablar, pero ello no supone abandonar y ello no supone dejar de trabajar por cumplir este mandato democrático que nos lleva a la construcción de estructuras y marcos normativos para llegar a disponer de un Estado independiente. Y ahí la última, la consellera Borràs, que nos explique eso, que van a garantizar el derecho de voto a los residentes catalanes en el extranjero, y decía en este sentido que es para evitar que se repita la vergüenza del 27S. Sí. Los que lo vivimos en primera persona, pues así fue, ¿no? El 27 de septiembre, como saben, había 200.000 catalanes residentes en el extranjero que eran susceptibles de votar, pero finalmente solo lo pudieron realizar 14.000. Esto es, sin lugar a dudas, por la dificultad que lleva el voto en el extranjero y por los problemas que salieron precisamente en esas elecciones, llegando las papeletas tarde, no llegando las cosas en su momento ni en los espacios que correspondía. La voluntad precisamente es, en el marco jurídico que tenemos, poder a través pues, de la posibilidad de hacer un decreto de reglamentación complementaria por parte del Gobierno de la Generalitat y, lógicamente, pues, con la colaboración de la Junta Electoral Central y también de la Oficina del Censo Electoral, poder facilitar a los ciudadanos que viven en el extranjero, a los ciudadanos catalanes que viven en el extranjero, el poder votar electrónicamente. Sin lugar a dudas, esto llevaría a una mayor participación de estos ciudadanos que expresaron su voluntad de poder votar y que lamentablemente el 27 de septiembre no lo pudieron hacer. Ha comentado también en catalán que no tienen duda que el gobierno, no ponen en duda que el gobierno español colabore. Tienen que ponerse en contacto con la oficina, con dos órganos, y nos lo puede repetir Sí. esto en castellano. Sí, sin lugar a dudas, ¿no?, que tiene que haber colaboración, porque es obligación de todo gobierno, del español, también del catalán, facilitar el voto, y por lo tanto esto es lo que vamos a pedir, que se facilite el voto, y esto nos lo tienen que hacer a través de la Oficina del Censo Electoral y también de la Junta Electoral Central. Este es un mecanismo perfectamente establecido. Ahora nosotros vamos a hacer el plan específico para llevarlo a cabo, pero esta es una realidad que en el siglo XXI pues tiene que ser materializable. Perdoni, portaveu,
A darrere, una última pregunta. Voldria saber si s'ha parlat en la reunió del govern d'avui sobre els papers de Panamà, sobre el fet que hi ha contribuents catalans, bancs catalans, que apareixen implicats en aquesta documentació, tot i que no és un tema que legislativament el govern hi tingui competència. Voldria saber si n'ha fet alguna reflexió almenys. Doncs no, la veritat és que no n'hem parlat. És una informació periodística que evidentment té molt impacte i que segurament no ajuda amb la línia que hem de fer tots sobre la transparència i les coses ben fetes, però no ho hem comentat i en tot cas estarem amatents a les informacions que puguin anar sorgint, ara sí a partir de la constatació d'efectivament quines activitats es refereix a aquestes filtracions, si estem parlant d'activitats il·lícites o que estan emparades amb els marcs legals, si hi ha tributacions o no de les activitats. També he pogut constatar, hem pogut veure com es tracta d'activitats i de fets molt i molt diversos. Però vaja, responent concretament a la seva pregunta, no n'hem parlat, no ho hem abordat. Hi ha alguna qüestió més a preguntar? No? Doncs moltes gràcies i fins la setmana vinent.